La llei de sostenibilitat i racionalització, com totes les lleis que ha fet el PP, a les que els incorpora la paraula sostenibilitat i racionalització, dos conceptes que no han arribat a entendre mai en l'exercici de les seues funcions, ni en les administracions locals, ni en les administracions autonòmiques, és el producte d'una comprovació que feren ells mateixa de lo mal que gestionaven els seus alcaldes i s'assustaren del desficaci en la gestió i del malbaratament de serveis públics. El problema de l'establiment de les competències municipals i la possibilitat d'adquirir-les o no de l'administració és que la llei de sostenibilitat i racionalització, que això vostè no ho ha dit, senyora Pla, és que atorga també a les diputacions la possibilitat d'assumir determinades competències que nosaltres considerem que no es fan de manera correcta. Nosaltres demanem la derogació de la llei 27/2013 perquè considerem que aquesta llei s'immiscueix bàsicament, com he dit abans, en les pròpies competències i distribució competencial de la tan admirada i volguda Constitució espanyola per vostès que la defenen només en aquelles parts que els interessa, pues recordar-los que la llei de sostenibilitat vulnera la distribució de competències entre l'Estat i les comunitats autònomes, li pega un mos no solament a l'autonomia municipal, sinó que a més li pega un mos a l'autonomia de les comunitats autònomes per a distribuir, com he dit abans, aquestes competències també a les diputacions.